El llegat que ha deixat Germán Coll Masquí de Menorca és ric i extens. Va ser professor d'Història a Ciutadella, en el que avui coneixem com Institut Josep Maria Cuadrado, des de l'any 1962 fins al 79, quan va arribar a Felanitx. Allà va coincidir a finals dels anys 70 amb Joan López Casasnovas, professor de Llengua i Literatura Castellana, que recorda la petjada que va deixar, sobretot en els seus alumnes. Els va fer estimar la història, perquè explicava amb molta claredat les causes dels esdeveniments. No els esdeveniments que s'havien d'aprendre de memòria, no, sinó per què succeïen les coses i quina projecció tenien el futur. L'estreta relació i especial interès per l'educació i la història es fusionen en la seva darrera obra, 400 anys d'ensenyança a Felanitx. I en els moments d'oci a Ciutadella va passar moltes hores aquí, a Can José Antonio Pons Roca, el seu amic, amb qui va mantenir una estreta relació també en la distància. Diu així, benvolgut amic. La teva carta de principis d'estiu acaba amb un suggeriment. Vam passar uns dies a Felanitx amb ell i vam fer excursions, vam anar a Sant Salvador i tenia un Seat 600 i va ser molt agradable. Cofundador de l'editorial Nura, amb Lluís Casasnovas, des d'on es van editar 180 obres, entre elles l'emblemàtica Ciutadella Vella de Joan Benejam o La Montsec de Sullastrà.